L'espai el podem percebre amb tots els sentits. L'aire i els sorolls que sentim en un lloc obert, com el pati d'una escola. No són el mateix que la calma i els sons que ressonen en un lloc tancat i enrajolat. La fusta càlida, la rugositat d'una paret, les pedres o la frescor de la vegetació varien segons el lloc i l'època de l'any. Els olors, la sensació d'humitat d'una piscina interior, no tenen res a veure amb la barreja d'olors i de converses d'un menjador. Si tanquem els ulls i fem servir els altres sentits, descobrirem coses molt diferents de l'espai que ens envolta.